Hola, què tal? Com estàs? Estàs escoltant Sense Embuts, el podcast on t'explico com comunicar i vendre en digital per poder donar ales al teu negoci. Jo sóc la Rosa Cols, especialista en comunicació digital i copywriting. Si vols aprendre a aplicar el màrqueting digital i la comunicació en el teu negoci, et convido a subscriure't a la meva newsletter setmanal, on comparteixo contingut únic on no trobaràs enlloc més. Així que, si t'hi vols apuntar, et deixo l'enllaç a la descripció. En aquest podcast parlarem sobre com pots superar la por al full en blanc, que sé que és molt típica, sobretot per a les persones que potser els hi costa més escriure o iniciar nous projectes. Comencem? Sé que la metàfora del full en blanc ha estat utilitzada mil i una vegades, però és que, sincerament, si tens el teu propi negoci, sabràs que també ens hi enfrontem mil i una vegades. De fet, és una de les coses que a mi personalment m'emociona més a l'hora d'emprendre. Tinc ruta lliure per fer i desfer exactament el que vulgui. Si, per exemple, veig que una cosa funciona millor, puc implementar-la. Si alguna cosa no funciona, la puc treure amb total llibertat. I amb moltíssima flexibilitat i rapidesa, que potser amb una feina a compte d'altri, doncs no és tan fàcil fer. Llavors, quin és el problema amb el full en blanc? Perquè si estàs aquí, segurament molts cops t'has sentit bloquejat o bloquejada a l'hora d'escriure doncs, els teus textos, de començar la teva newsletter o inclús d'obrir una nova línia de negoci. És veritat que costa començar nous projectes, sobretot quan és el primer cop que t'hi enfrontes. I és totalment normal, perquè has de fer un pla d'acció d'una cosa que no saps ni quin és el primer pas d'aquest pla. Jo mateixa m'he hagut d'enfrontar amb moltíssims fulls en blanc durant el meu emprenament. No només et parlo de copy que hagi hagut d'escriure pels meus clients, sinó de projectes propis per poder fer créixer doncs, la meva marca personal. I, de fet, m'agradaria explicar-te una petita anècdota sobre un full en blanc que potser et sorprendrà saber que, bàsicament, aquest full en blanc és aquest podcast. Fa poques setmanes vaig estar ordenant el meu espai de Notion, que és la plataforma que utilitzo per organitzar els objectius i per poder organitzar, en general, el negoci. I em va sorprendre molt veure un full que, sincerament, el vaig crear en aquell moment, un dia d'inspiració màxima, i no el vaig tornar a obrir mai més. Però, bueno, era un document on escrivia els meus objectius per a l'últim trimestre, diria que era, o per al penúltim, del 2022, és a dir, de l'any passat. Ara estem al maig 2023. Doncs, resulta que un d'aquests objectius era començar un podcast. Però és que jo, quan el vaig llegir, vaig ser conscient de que aquest objectiu ja l'havia posat també en els objectius de principi de l'any 2022 i probablement també en els objectius de finals de l'any 2021. És a dir, que potser feia un any o un any i mig que l'anava posposant. Però mai m'hi acabava de posar. I llavors, en aquell moment em vaig preguntar, com és que vaig tardar tant en posar-m'hi, perquè realment un podcast, a veure, sí que hi ha una mica de feina, però amb les eines que tenim avui en dia no és tan complicat fer un podcast així senzillet, que jo sóc conscient que potser no té la millor qualitat aquest podcast, però bueno, com a mínim m'estàs escoltant, estàs aquí amb mi i això era exactament el que volia per començar. Llavors, què era el que em frenava a l'hora de no començar aquest podcast? Doncs la veritat és que la por al full en blanc és una conseqüència, no? Però el que hauríem d'anar a buscar és l'arrel d'on ve. Per exemple, tu potser dius, ostres, per què no començo? I per què, per exemple, no comences la newsletter? Que sí que és una cosa que molts de vosaltres teniu superpendent i que sempre aneu posposant. I segurament el que em respondria és que no tinc temps, o no tinc la inspiració, o no sé com enfocar-la. Vale, si és el primer que t'ha vingut al cap, planteja't seriosament si realment és aquest el motiu. Jo,
fent una mica d'exercici d'introspecció, d'autoconeixement, he detectat com tres frens molt importants a l'hora de començar un nou projecte o a l'hora de començar un nou text, per exemple. El primer d'aquests frens que tinc és que a vegades vull ser massa perfeccionista. I això és una cosa que crec que a molts emprenedors els hi passa perquè tenim un caràcter de, bueno, de voler fer, de voler tirar endavant les coses, de voler que surtin bé. I tot i que depèn molt de la persona, vull dir, conec altres emprenedors que simplement s'hi llencen i que en realitat és el millor, perquè aquí la clau és passar a l'acció. I de fet aquesta és la gran lliçó que he après reflexionant sobre aquest punt, no? I és que, per exemple, a l'hora de començar aquest podcast em bloquejava perquè pensava, uau, és que ha de ser en vídeo gravat, així ho reprofitaré per YouTube i després faré minipíldores per Instagram i llavors faré la newsletter que només parli del podcast i serà el contingut principal i ha de tenir una qualitat increïble i l'àudio també ha de ser molt, molt bo. Hi havia tantes coses pel mig. Era un objectiu tan, tan gran el fet d'aprendre a gravar un vídeo de bona qualitat. Tot i que jo, per sort, tinc ajuda a prop de casa, perquè tinc un especialista en vídeo a casa. Però era com... Potser, tot i tenir aquesta ajuda, era com un objectiu molt gran. Llavors, l'àudio, haver d'editar tots els minivídeos quan encara no em donava una rendibilitat perquè no l'havia ni començat. És normal, vull dir, al final és un tema de prova i error a l'inici. Doncs, amb tantes coses que volia fer abans de començar el podcast, me n'adonava que mai el començava perquè al voler-ho fer tan perfecte, mai arribava el moment per posar-m'hi en sèrio. I un dia, investigant sobre el tema del ChatGPT, el ChatGPT, sempre em dic que ho catalanitzo, doncs vaig començar a fer proves i vaig començar a escriure per divertir-me, sincerament, el primer episodi del podcast. I vaig pensar, doncs mira, ja que hi som, el gravo. Així, encara que sigui una mica cutre, inclús no sé si ho vaig fer-ho amb el mòbil, o ho vaig fer així, crec que era dissabte al matí, imagina't, o sigui, jo realment ho feia per diversió, que estic molt en contra de treballar els caps de setmana, però bueno, hi ha alguns dissabtes que em desperto molt inspirada i tinc ganes de provar coses noves. I total, vaig gravar-lo i dic, mira, Rosa, potser no està perfecte, però llança'l, perquè si no el llances ara, mai començaràs. I llavors, al final, la lliçó que em vaig aprendre d'això és que si el meu objectiu és massa gran perquè vull ser massa perfeccionista, doncs l'hem de fer més petit, l'hem de fer més petit. Per exemple, potser tu fa mesos que estàs encallat o encallada per poder escriure la teva pàgina web sencera. Escriure una pàgina web sencera són un munt d'hores, és un munt de reflexió, és posicionar-te, és fer-te moltes preguntes de com vols que et percebin. Vull dir, és una feinada increïble. No és només posar-te una tarda a escriure i ja està, sinó que realment hi ha molta feina al darrere. Llavors, si fa mesos que estàs encallat en aquest sentit perquè ets massa perfeccionista amb els textos web, doncs comença per un altre costat. En comptes de fer això, escriu una pàgina única, senzilla, clara, que transmeti molt bé què ofereixes i per aquí i amb quins serveis per poder-te presentar. I a partir d'aquí, quan ja estigui més rodat i puguis definir millor qui ets i què ofereixes, doncs els textos de la pàgina web, com que ja hauràs tingut l'experiència prèvia de la pàgina l'única pàgina per la teva web de presentació, et serà molt més fàcil escriure-la. Un altre motiu pel qual molts cops ho veig no tant amb mi, potser, sinó amb els meus clients, és que a l'hora d'escriure els textos, de preparar un llançament, de preparar una newsletter, de preparar els textos de la pàgina web, molts cops ens volem posar a escriure per treure la feina de sobre,
però realment no sabem què dir. És a dir, no tenim encara les coses clares. No hem fet una feina prèvia de reflexió de dir què ofereixo, quins beneficis té per als meus clients, realment qui són els meus clients, perquè és molt fàcil dir no és que tothom pot comprar aquest producte, diu sí, però qui comprarà aquest producte? Tothom que el vegi o mares conscients per la salut dels seus nens, per exemple. Llavors, jo sempre dic, i ho repeteixo perquè per mi és molt important, que el copy és un 80% pensar, investigar, preguntar, entrevistar, doncs això, un 80% de reflexionar què volem dir, i la resta ja flueix sol. El 20% restant és posar-te a escriure i ja et surt. Jo, per exemple, algun cop també ho he comentat, que quan em poso a escriure un copy, jo ja el tinc escrit al cap, perquè ha estat les setmanes d'investigació, de recerca, de buscar un fil conductor, escrivint mentalment aquells textos, buscant frases, pensant l'estructura, pensant què voldries escoltar al client. I llavors el que faig és, un dia, també és una mica kamikaze, un dia, però un dia m'assec i dic, avui no m'aixeco de la cadira fins que no hagi acabat aquest projecte. Però és que realment ja és una qüestió de fluir, d'escriure molt al principi i després retallar molt i fins a aconseguir aquest resultat. Però només ho puc aconseguir quan he pogut dedicar el 80% anterior a pensar i a reflexionar sobre què és el que necessito dir. Així que, si tu estàs te dediques a fer els textos de la teva marca o potser tens clients, també ets copy, doncs recorda això, que poder pensar què és el que diràs és sempre el més important. Per tant, si et trobes en aquesta situació de que realment no saps què dir, para i fes-te les preguntes adequades. Per exemple, en el cas del copy seria, per exemple, quina és la idea principal amb la que vull que es quedi el lector? Com vull que se senti després de llegir el text? Quina emoció vull que... De quina emoció ve i a quina emoció, amb quina emoció vull que se'n vagi? Potser ve amb ràbia i surt amb esperança. Doncs això són coses que hem de tenir en compte. I sobretot per a aquestes persones que potser no tenen els productes o els serveis tan definits, sobretot això passa amb els serveis, pregunta't, sé realment què ofereixo amb el meu servei? Jo amb els meus clients veia molts cops que passava això, no? Que encara hi faltava aquesta feina interna de dir, vale, doncs a qui ens dirigim, què volem fer sentir? I per aquest motiu, en el meu procés de treball, he decidit doncs, afegir una consultoria sencera que bàsicament consisteix doncs, en establir els fonaments de la marca. Doncs, com és, com ho comunica i també quina estratègia digital seguirà, perquè al final escriure o copy sense saber cap a on va la persona després de llegir aquest text no té sentit, perquè tot al final l'objectiu és acompanyar-lo fins a la compra. Si no sabem quin és el recorregut fins a la compra, és impossible que puguem... és impossible, no? Sinó que és molt difícil que superem aquest full en blanc. Per cert, si en el teu cas notes que encara falta treballar una mica més, doncs, aquests fonaments. També tinc un recurs gratuït que et posaré l'enllaç a la descripció on et proposo 25 preguntes que et pots fer a tu i als teus clients que coincideixin amb el client que t'agradaria treballar per poder conèixer-lo més a fons i d'aquesta manera tenir una guia sobre què escriure. Perquè molts cops el copy no ve de la inspiració, sinó de llegir i rellegir aquests documents estratègics. I llavors, hi ha un tercer motiu per al qual crec que és important recordar-ho, sobretot per les dones, sincerament.
I és que hem d'acceptar que hi ha alguns dies que simplement no tindrem les piles recarregades, dic per les dones, perquè com a mínim jo sóc una persona que em noto els cicles, però d'una manera al·lucinant. Així que el meu consell és que si saps que alguns dies no tires tant com altres, doncs simplement si tens un llançament, si necessites alguna cosa per una data concreta, deixa sempre dies de marge. Per exemple, per escriure la newsletter, si l'envies el dimecres, com jo ho faig, doncs programa-te-la per escriure-la el dilluns o el divendres anterior, perquè d'aquesta manera, si passa qualsevol cosa, o si, per exemple, aquell dia et despertes que no et tires per enlloc, doncs no passarà res i encara tindràs un dia extra per poder recuperar i arribar a temps amb la teva comunicació, perquè recordem que el més important és ser consistents. Jo, per exemple, en el meu cas, com que em dedico bàsicament a la comunicació i molts cops a escriure aquests textos estratègics, doncs sempre intento deixar una mica de marge per si passa alguna cosa a l'hora d'escriure els textos dels meus clients, però tot i això hi ha dies doncs, que bueno, potser tinc una setmana sencera que no em ve de gust i què faig aquella setmana? No treballo? No és realista perquè llavors tots els projectes s'anirien retardant. Per tant, jo el que faig per aquests dies, que potser em costa més inspirar-me amb el tema dels textos, és tenir una carpeta guardada amb exemples d'altres persones, altres marques que m'inspiren o que quan vaig llegir el text vaig pensar, buah, que xulo. I això simplement ho faig doncs, navegant per internet, quan alguna cosa em crida l'atenció, faig captura de pantalla i m'ho vaig guardant tot a una carpeta que posteriorment analitzo doncs, l'estructura, miro per què m'ha agradat, quins missatges destaco, com és l'estructura d'aquestes frases. I això dic que és una currada, eh? Vull dir, al final és dedicar-hi molt de temps i potser si tens el teu propi negoci o la teva pròpia marca, el que pots fer és guardar-te aquestes marques que més t'inspiren per simplement llegir-les quan et sents encallat, però no per copiar-les, sinó doncs, per entrar en el mood, en el moment de posar-te a escriure. De fet, aquesta carpeta, que jo vaig començar des de segona carrera quan estudiava publicitat, ja fa moltíssim, es diu professionalment Swipe File. I és molt probable que si treballes amb un copy o si treballes potser amb un dissenyador, doncs tingui una carpeta d'inspiració com aquesta. En fi, com comentava al principi, hi ha mil motius pels quals et pots sentir bloquejat o bloquejada davant la pàgina en blanc. Jo que et recomano és que puguis descobrir quin és el teu motiu i busquis aquelles estratègies que millor et funcionen, que pot ser les que t'he compartit aquí avui o potser algunes que ja coneixes i has provat. Doncs espero que aquest episodi t'ajudi a superar la pàgina en blanc, ja sigui per escriure un copy, per començar una nova línia de negoci o per fer el que fa tants de mesos que estàs posposant, com a mi em va passar amb el podcast. I des d'aquí t'envio una forta abraçada i et desitjo que les paraules t'acompanyin.